últimes al·leluyes amb què tanca el diumenge de Resurrecció. D'esta celebració ens dona més detalls Víctor Rey. L'encontre de Torrent és una de les Setmanes Santes més significatives, un dels actes més diversos per la figura que tenim amb nosaltres, que és la reina de l'encontre. Conxint, de 9 anys, membre de la Setmana Santa des que era xicoteta, ha sigut triada per ser enguany eixa reina. Porta un vestit molt llarg, de més de 5 metres, portat per diferents xiquets del municipi per patges. És una de les formes de viure un dia festiu, el dia de l'encontre, on les 18 germandats separades en 2 torns, un acompanyat del Crist ressuscitat i uns altres a sa mare, la Mare de Déu, fan este encontre així a la plaça Major de Torrent, junt a la torre, i on es reparteixen a més este tipus d'octavilles satíriques, una altra de les trets diferencials que cauen de la carxofa que hi ha sobre el cel, que és un altre dels elements diferents. Este encontre a Torrent que celebra d'eixa forma des del segle XVI arran de la visita de la virreina, la germana de Foix.